I tenim ja en els nostres estudis eh, el protagonista de l'entrevista d'avui, d'aquest dimarts 4 d'octubre. Es tracta del Consell d'Agricultura, Pesca i Medi Natural dels Governs de les Illes Balears, en Joan Simonet. Joan, molt bon dia. Hola, bon dia, com estàu? Molt bé, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres. Començarem, si li sembla, per una de les qüestions que s'ha parlat els darrers dies, la situació del sector GT eh, després d'aquesta edició de, de gama de, de deixar de, de comprar una sèrie de, de llitres en les vaqueries i els productors d'aquí de les illes. Um, com està en aquest moment aquesta, aquesta situació? Eh, què pot fer, què es pot fer des de l'administració pública, des de la seva conselleria, eh, en aquesta situació plantejada per, per la decisió de, de Nagama? Sí, eh, mira, sí, la notícia d'aquestes darrers dies, però per posar en, en contesta, per la gent sàpiga que estem xerrant, a Mallorca en aquest moment es queden unes 16 vaqueries, de les quals la producció aproximada és d'un 12, 12 milions de litres de llet, 12-13 milions de litres de llet, dels quals sis vaqueries, que són les més importants, donaven eh, llet a, a Gama, del grup Odam. Recordem que Gama eh, forma part d'aquest grup eh, català, que té altres productes de distribució aquí, que són prous coneguts pels nostres radioients. I després n'hi ha una que té un sistema de comercialització directa, i la resta eh, són més petites i estan duent la seva llet formatge, a un, a la empresa de formatges mallorquins de llet de vaca grossa que hi ha en aquest moment a Mallorca. Aquests sis ramaders, amb uns 8 milions de litres de llet anuals, eh, duen la llet, du, duien la eh, a, gama. A gama, eh, els darrers anys, s'ha fet totes una sèrie d'inversions molt importants eh, per modernitzar la seva planta lletera, i fa un any, estava dient en aquest ramaders que per favor li duguessin tota la llet que era capaç de, de comercialitzar-la. És l'única llet mallorquina que tenim en el, en el mercat. No en tenem encara molt bé per què, ells diuen que són pèrdues acumulades, eh, però mal de dir si són pèrdues acumulades dels darrers sis anys, quan fa un any deien que, de li havien de dur, que vin de dur llet, i canvien d'opinió a principis d'enguany, dins el febrer i març, a la qual comencen a demanar en el llatès que les duguin menys litres de llet. Les fan reduccions de llet que entregam. Uh, per que ho entengueu, reduir llet no és reduir un grifo i fer-lo més petit i gros vaques produeixen la mateixa llet. Uh, L'únic manera de reduir la de llet és llevar vaques uh, d'un de sacrifici. Això va passant i la política només tornem fent els contractes cada, cada trimestre i eh, fa dos mesos, l'anunci de Sadam la eh, ja no va ser una reducció, sinó que ja va dir, pues no, és que molts sobren del 8 milions, però no sobren 4, i que 4 milions de litres s'han de reduir en el plaç d'un any. Això és la, la, la diferència del que venia fins era. Clar, això passa per, per de les que queden nen en tres o dues inclús. Eh, tu pots recol·locar part de la llet dins el resto de la indústria d'aquí, però molt poca, i les altres simplement hauran de tancar directament, si no se fa res. Nosaltres a eh, Saddam eh, li, vàrem, li vàrem dir que pensàvem que això no, era, no havia de ser l'única solució com a govern, que aquí hi havia altres opcions amb millores de comercialització, que el govern estava dispost a ajudar en el tema de, de la promoció del producte local, perquè és un producte local clarament, que s'havien de fer estudis de costes, a més, si tu has fet una inversió, de darrers anys, doncs, pues, el normal és que ara optimitzis, resultats. Per tant, no entenem aquesta política de, de Saddam, que a més és capaç de vendre mediterràniament una cervesa a qualsevol lloc del món i me farà creure que és incapaç de vendre mediterràniament un litre o més de llet als consumidors d'aquí, quan hi ha una sensibilitat dins la població local per tenir aquest tipus de consum. Me'n sorprèn molt, sorprèn molt com a govern, així ho hem manifestat, i això per un costat. I per l'altra part, doncs pues posem posam en contacte amb els ramaders, perquè han de ser ells els que mos han de dir per on vol que tu i quin suport vol que li doni la nostra conselleria, el nostre govern, que jo me que tot el govern està alineat amb aquesta línia. I inicialment hem iniciat contacte, hem iniciat accions de control de la cadena alimentària per veure mem si els contractes si aquest contractes que posa Saddam en els nostres pagesos eh, són, es compleixen la llei, estem analitzant possibilitats d'ajudar, si ells ho troben oportú, eh, a poder treure llet a la península. I després, per altra part, també eh, hem tingut, ha hagut conversacions, que sabem que hi són, entre altres operadors des, des mercat i pagesos, i no sabem si en indústria també han tingut aquest contactes, i en el cas que sigui necessari, nosaltres podem fer totes les intermediacions possibles per, per mantenir aquesta, aquesta activitat productiva a les illes dins un context que xerram de sobirani alimentari, manteniment d'estructures, paisatge, territori, tot el discurs, i avui xerram de cellets, però demà puntura de xerrar de xots, s'haurem de d'altres de... tipus de producte. Clar, no, perquè el que es diu des del sector des de les vaqueries és que no ens surt rentable, no?, a aquesta activitat, no? perquè bueno, han de pagar uns sobrecostes per insularitat, d'aliments, de, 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 pensos per, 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 per ser vaques, per, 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 ser, per, seus animals... Eh, a més a més, és so, so, so. preu, el preu de llet, eh, eh, els pagant més barat? No, no sé... No, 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 no. Per sí. sí, només una pregunta. Jo crec que això, en el final, el que posa damunt la taula és el tema de la rendibilitat en general, no? de de, de, de l'activitat agrària aquí aquí a les nostres illes, no? Sí, començant pel final. L'activitat agrària, jo ho estic dient des de fa molt d'estona i quan estava en els sindicats agraris també. L'activitat agrària no és poesia, no és folclore, crec que en aquesta taula també ho he dit. Eh... Uh és una activitat econòmica. I una activitat econòmica ha de ser rentable per poder subsistir. Dit això, i baixant en el nivell de la llet, eh, el problema que hi ha actualment no és tant d'un preu que se pagui per litre de llet, que està normal, podria cobrir certs costos de producció, així com tantes coses, sinó del volum de compra. Si jo per tenir eh, una explotació agrària en 100 vaques, eh? Tenc un costos als fitsos perquè me surtin els números. Si tu me redueixes el número de litres de llet que me compres, automàticament jo no puc mantenir aquestes 100 vaques, perquè els costos als fitsos tindré vaques que no me fan llet. El problema és un pot diferent d'altres qüestions. No és un problema de baixada de preus, en aquest cas concret, sinó un problema de, de volum de producció. Eh? Si Sí que és cert que a Set Balears tenim un costos de producció molt més elevat, ja les sabem, eh? que són els efectes que la gent tal vegada podria entendre més de lo que és la insularitat. Aquí tenim limitacions eh, de, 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 de menjar, hem d'importar cert, certs, piensos, hem d'importar bonos, hem d'importar gas o il·lel més car, això són costos de producció, però en aquest cas concret ens surt un altre problema d'insularitat evident, que és que en el moment que tenim limitada les oportunitats de venda dels nostres productes, productes bàsics com pugui ser la en aquest cas, que només s'ha de passar per una indústria o dues en els millors casos, és un altre problema d'insularitat. Unes mateixes bequeries situades a Castelló de la Plana, eh? si tenen un problema en les indústries lleteres de Castelló de la Plana, poso un exemple, eh? no, no vol dir que sigui sí, és, és una comparança, podrien agafar un camió i dur-se llet a Tarragona, a Teruel, a València, a Barcelona. Nosaltres això tenim moltes dificultats per poder fer, sí. perquè tenim 300, sí. tenim 300, 300, 300, quilòmetres d'aigua. Estem molt limitats, evidentment. Ah? Per tant, sense solidaritat, això en molts altres casos, te fa un, espècie, un efecte sàndwich de les nostres explotacions que molts condiciona aquesta rentabilitat. I la feina de la conselleria, en tots els exemples, en llençant amb una altra dinàmica, és cercar eines, no una, no no n'hi ha una, eines que millorin aquesta rentabilitat a les explotacions agràries. I cada explotació, en funció de les seves circumstàncies, de tipus de producció, ubicació geogràfica, de, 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 de capacitat de persones, triarà, ha de poder triar les eines que l'administració li posi damunt la taula per millorar aquesta compta de resultats. Parlant de rentabilitat, eh, de les explotacions agràries, eh, vostès l'altre dia um, compareixien en el Parlament i parlava precisament d'això, no? de cercar aquestes eines eh, que complementin i que, que facin renti, eh, rentable eh, l'activitat eh, agrària pels, eh, pels països, No? Em, ja la llei de 2014, la primera llei que agrària que, que, va, que va haver aquí a les Illes Balears, que va fer el govern del Partit Popular, vostè va participar activament en aquesta redacció d'aquesta llei, eh, inclou, bueno, tenia dins d'aquesta llei una sèrie d'usos complementaris, no? per, precisament per, per, per afavorir aquesta rentabilitat d'aquestes explotacions. Aquesta llei es va canviar en 2019, pràcticament eh, tot una que va entrar és, és pacte de, de progrés, pacte d'esquerres, bueno, la segona, la segona final crec, de, de la primera legislatura, es va canviar, es van canviar una sèrie d'usos permesos en, en sol rústic, què pensa vostè fer? Pensa reactivar aquesta llei 2014 eh, com estava plantejada en, un, en un principi? La llei, la llei 2014 surt perquè no hi havia una regulació de l'activitat agrària pròpia per les illes balears acceptant les, les seves particularitats. I en aquest territori s'havia fet molt d'urbanisme d'un sol rústic i realment es perjudicat sempre era, <laughs> indirectament era l'activitat agrària i les seves instal·lacions. Jo sempre ho he dit, ojalà el problema de a me amb els balears, fot l'activitat agrària. Això voldria dir que l'activitat agrària va com un tir. Eh? Ojalà tinguéssim problemes perquè hi hagués per tot, que hi hagués bequeries per tot, hi hagués tafones per tot, perquè això implicaria que, que hi ha moviment agrari, se necessita fer això. Desgraciadament això no és així, i hi ha motius que han xerrat tant des de la rentabilitat, però també dificultats que se les posava per, per fer aquest tipus d'instal·lacions, i això és només d'agricultura. Si allà hi ha surt per per posar ordre i facilitar tot aquest tipus d'activitats, facilitar activitats que no estaven regulades com és l'activitat forestal, dona-los mànica per, per, poder per poder fer activitat gestió forestal, que això és un benefici per, per, per manejar els nostres boscos i reduir els d'incendis. i dintre tota aquesta història hi havia una eina més, com he dit tantes, una eina més per a les nostres explotacions agraris, que era poder desenvolupar una activitat complementària. L'activitat complementària està regulada va llei de 995, de modernització d'explotacions agraris, que és una llei nacional, que té molts anys, inclou tota una bateria de, de coses. Aquí se van enfocar el debat en què els nostres pagesos no poden fer activitat complementari, amb una mentalitat que jo crec de mitjan de, del segle passat, a la qual s'imatges que el pagès ha de ser una persona que va damunt un trató i llaura. I ja hi mos quedamos. I, i això, això, és el que jo deia, que és poesia i el folclore. No, no, el pagès és una explotació agrari, és un petit empresari i ha de poder desenvolupar totes les oportunitats que tenen altres pagesos del continent. Si un pagès o un explotació agrari de Catalunya, el País Basc, França, pot desenvolupar activitats complementaris i quan dic activitats complementaris van per suposat, des d'un allotjament, no un agroturisme, en el sentit que podem conèixer avui en dia, ni un, ni un hotel en el camp, però tenir una casa rural per tenir gent a casa seva, ho ha de poder fer. Si un pagès ha de poder fer venda directa i degustació dels productes seus i d'altres pagesos de la comarca, ho ha de poder fer de forma fàcil. Si un pagès està davant una ruta d'excursionistes i té unes instal·lacions en desús agràries, ha de poder tenir excursionistes a passar un vespre mentre fan aquella ruta. I amb això, diferents coses sempre, sempre, mantenguent l'activitat agrària de la seva explotació. No han de caure un sofrau. Eh? Això que te genera? Te genera una cosa que la Unió Europea fa anys infinits que ho està dient i aquí, i tot, per tot Europa ho està agafant, menys a Balears. Les, les explotacions agràries han de diversificar els seus ingressos, han de tenir pluriactivitat. Eh? Perquè formen part d'un territori, mantenen població, faciliten la incorporació de famílies i de joves en el camp amb aquest tipus d'activitats noves i, per suposat, generen unes rentes que li permeten continuar la seva activitat agrària que et se Això no ha de fer por. Això hauria d'estar animat en tots els controls que tu vulguis. I aquí, un moment donat, tot això se va demonitzar. Se va demonitzar. Nosaltres pensam que això no ha d'estar demonitzat. Dins d'aquestes eh... Altres activitats, eh, com estem ho parlava, eh, veiem com s'estan autoritzant molts moltes parts eh fotovoltaics, eh dins eh sol rústic, eh dins eh, aquest terreny eh rural, finques, eh, clar, això no té molt a veure amb sa, amb l'agricultura, però pintura sí que té a veure amb, amb aquesta manca de de rentabilitat que vostem mos parlava, no? Uh, man, se manca de rentabilitat... I dic perquè en això, en el final, és propietari d'aquesta finca, en el final, evidentment, pues, bueno, li surt més a, més a compte bueno, pues, eh, o vendre uh. o, o, cedir o, o deixar que, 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 aquesta finca eh, pugui, es pugui utilitzar per fer un parc fotovoltaic. Aquí tenim la dinàmica de, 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 que està venent de les energies renovables i, i tal vegada entrem en que venen de molt més en fora de les illes balears. I acaba aquí també hem de descarbonitzar, hem de, hem de, però aquí ningú... La no, no, societat està molt d'acord amb totes aquestes coses, però no està, eh, o no sabeu, una dinàmica de, de, de reducció de consums elèctrics. Els consums elèctrics són vitals per mantenir el benestar social en els que tenim avui en dia, i, per altra part, hem de llevar els combustibles fòssils per poder cercar noves fonts d'energia. I surten aquests plans que venen de Brussel·les, Madrid i Comunitat Autònoma també, que s'han d'arribar uns mínims d'instal·lació de, d'energia solar. D'acord que hi ha gent que diu que podem fer polígonos i taulades, que jo no dic que no, però per sé que se necessiten superfícies importants. I l'únic lloc on se poden fer això en aquests moments és en el, en sol rústic. Què s'ha de fer? S'ha de fer, i jo s'aconseguia, ja, ja ho venia fent, i ets l'únic de tot Espanya que ho està fent, és per començar la llei agrària, s'ha de fer el 14 com s'ha de ho eh? te marcava que els parcs solars de més de 4 hectàrees, que són els parcs solars grossos, s'han de fer eh, prioritàriament a de zones degradades, a zones de baixa productivitat agrària, i en cas de no fer-se així, s'han de cercar formes de compatibilització i compensació d'aquest parc solars eh, en l'activitat agrària. En aquest moment, quan entra un parc solar a la conselleria, que això no ha canviat, i potser sí que ho hem de pulir un poc més, afavorint aquestes compensacions agràries, quan tens un parc solar, tu has de mirar, s'ha de fer tot un informe de quin tipus de terreny se, o, quin terreny ocupa, no és el mateix un terreny de regadiu de la pobla, perquè mos entenguem i el ciutadà ho enten, i el nostre ho entengui perfectament, a un terreny abandonat, rocós, on els amaldets són morts per molt de la xilella. Tots tot són terrenys agraris, però tenen un valor productiu diferent. S'ha de prioritzar el segon antes que el primer. I en els dos casos, en els dos casos, eh, una vegada que tu has implantat el parc solar, has de mantenir una activitat agrària dins el parc, sembra de pastures, eh, pastures d'oveies o altres armat pastos melíferos, que són sembres de, de flors per serveis que avui en dia també són tan importants en mantenir la polinizació i a la vegada de tot això, a vegada tot això, es promotor el promotor solar com que ha ocupat un terreny agrari determinat, ha de cercar un altre pagès, eh? que no té per què ser la finca, pot ser qualsevol altra posta de Mallorca, un altre pagès, i li ha de fer una plantació de malers, de garrovers, d'olivers, de tarongers, el que, el que pacti en l'altre pagès, de tal manera que el valor agrari d'aquell terreny no ocupats per part solar sigui inferior a la nova plantació. És dir, una compensació. Digue-li impost, digue-li tassa, digue-li el que li vulguis dir, però ha de fer aquesta activitat, ha de fer una inversió agrària per compensar aquesta ocasió. I això està funcionant, molts hi ha pagesos que ho estan acceptant, s'estan firmant aquests agrocompromisos, i a més aquesta nova plantació ha de tenir la mateixa, ha de tenir la mateixa duració, que són 25-30 anys, que la vida útil d'Esparc. Això no passa allò de tot Espanya. Això és perfecte, és l'ideal, bueno, tal vegada és una, una opció per poder cercar aquestes compatibilitats de les dues activitats dins del sal. Mm. L'altre mm. dia parlàvem amb, amb un responsable de comerç de l'Ajuntament de Palma i ens deia que un dels problemes de, del comerç era el relleu generacional entenc que Pantura aquest també és un un dels problemes, no, en la agricultura, no, no sé com com estem en, en aquesta situació aquí a Balears, però el, el que els joves incorporen i, i veguin que que és atractiu i, i i sobretot, eh, bueno, que que els hi dona possibilitat de de, de viure de, de, de agricultura, d'aquesta activitat, com com està aquesta situació en les nostres illes. Que nosa és un problema europeu, quasi quasi, eh, tallevant nosaltres un poc més accelerat perquè tenim molt, tenim altre tipus d'activitats econòmiques també que són més atractives per a la joventut, però tornem a anar en el bessó. Tu pots treure subvencions, pots animar, pots fer campanyes, perquè els joves s'incorporin i ho podem dir mil vegades. Però, bàsicament, si no hi ha rentabilitat a l'explotació agrària, el jove no s'incorporarà. O d'una altra manera, un jove tampoc se posarà, fer, se posarà a fer, fer feina a un puesto pagant de la seva butxaca per fer feina. Hm? és, és així de, de senzill. Després, la creència si ha de ser més rentable o menys rentable, si és menys dur o menys dur. Però el primer punt és cercar la rentabilitat de les explotacions. I això passa no només per la incorporació de joves, passa per la incorporació de dones, també. O per tots els polítics que volguen fer agràries. El bessó és cercar aquesta rentabilitat. Si aquesta rentabilitat, després tu, en el jove, el pots acompanyar amb unes subvencions especials per ajudar-lo a arrencar. Però en el moment que tu el mollis de la mà, ha de poder seguir nedant no el pots estar comptant permanentment ell ha d'aprendre a nedar ha de saber que pot nedar i que té els flotadors que no només han de ser de l'administració per tirar endavant una darrera qüestió perquè vostè té altres compromisos a de partir de les 9 i mitja el um, tema de la llei de benestar animal ha uh -huh. uh, en vigor a partir de... Ah, ja ha Crec entrat, que... ja entrat. Ja està... sí, va entrar en vigor divendres passat Vostè va, va fer una roda de, de premsa amb el so director general d'Agricultura on deien que a vostè no, no, no agradava aquesta, aquesta llei, però bueno, no, no els quedava més remei que, que posar-la en, en aplicar-la. No? Mm -hmm. mm, però sí que deien que bueno, algunes de les qüestions que, que, que recull aquesta llei eh, són complicats de, de, de complir-se, no? el tema de registres, de control, i que vostè no, no, no aniria eh, perseguint, perseguint els ciutadans amb el so tema, de, de, sobretot, de les mascotes. No? Anem, um, té, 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 té càrrega burocràtica, crec que interfereix en la vida de les persones, que va més enllà que se pugui haver regulat simplement en la normativa autonòmica, i el que jo vaig deixar molt clar és que nosaltres no som, no som la Gestapo, no tocam les portes de les cases per entrar en el balcó a veure com tenen escassa gent. Eh? Això és el que jo vaig voler transmetre. Eh? Nosaltres fem les nostres funcions, com s'han fet fins ara, a dir, si un animal estava maltractat, actuàvem en el moment que en tenien constància però en 400.000 mascotes, crec que són cans i moge, cans que hi ha a Balears, és impossible que nosaltres ens dediquem a entrar a tots els pisos de Palma a veure men com tenen el cas. Era això a que jo em referia. O si tenen una serp dins un terrari. Hi ha una llei que s'ha de quedar complint, nosaltres posarem les eines perquè se puguin anar complint, però el que nosaltres no farem serà una inquisició del ciutadà en aquest sentit. No? Sa darrera, PAC i, i ajudes d'Europa. De, um, això està, és una batalla ja també molt antiga, el fet que se reconegui la insularitat, s'han donat passes en els darrers anys i tal, però s'aconseguirà que Europa bueno, reconegui aquesta, aquesta insularitat de veres, um, ja no dic com un territori ultraperifèric, com en Canàries, però, però, però sí amb més, do, amb més doves anem avançant, anem avançant. Uh, el període que hem acabat ara d'ajudes, això va per períodes, són programes d'ajudes que duren 6 o 7 anys, perquè mos entenguin els nostres, les nostres agents, uh, en va acabar un que s'havia iniciat el 2015, que ja duia unes primeres passes en tema d'insolidaritat, se reconeixia la en els fruissets, en les vaques, en ses ouvees, les ovelles, primers i també en les ajudes globals que s'havien de tenir. Uh, aquest segon període que, que comença enguany, torna a donar una passa jo crec que molt important, significativa una segona passa més grossa per, per augmentar aquest tipus d'ajudes en reconeixement de sinsolaritat que això torna a ser una de les eines que posen damunt la taula per ajudar en el setor primari, les ajudes no han de ser les úniques en les quals ens hem de ferrar per fer rentar el sota primari, ha de ser una més crec que és significativa, tant en PAC o PDR són ajudes complementaris que van dins del mateix paquet, que seria molt llarg d'explicar, podem fer un programa només d'això. O més. O més. Aquest nou període d'ajudes, el 23-27, però el 25 tornem a començar a negociar ja és que començarà el 27. Molt bé, doncs ara tornem a arrencar d'una passa més grossa, intentarem que el que vengui sigui encara millor, sabent que no per arribar en el tema de les, de les illes Canaris o les Azores, les ultraperifèriques, sinó per cercar models, a lo millor per escuts, de coses que encara mos falten, com puguin tenir les illes gregues del Mediterrani, sobretot, sobretot, amb un tema de compensacions de, de transport. És per aquí on jo penso que cada ha d'anar la pròxima passa que, que donem. N'hi ha altres de menor, el reconeixement de productes de qualitat, producte local, etc etc. però tot forma part d'un buc. I la primera passa és tenir el ministeri a favor, no pensem aquí, moltes vegades pensem que és Europa directament, però primer tenir el ministeri, jo crec que dins el ministeri els darrers 8 o 9 anys, eh, o 10 inclús, te podries allargar, eh, aquesta sensibilitat s'ha anat marcant, s'ha anat a compte d'aquestes situacions els diferents ministres que, que hi ha hagut i això s'ha d'anar perquè això hi han d'anar de la mà de, del Ministeri Joan Simonet conseller d'agricultura pesca i medi natural del govern ens hem deixat o de, no hem parlat de pesca de medi natural però entendrem l'oportunitat eh, al llarg de quan volguem quan volguem tornarem a parlar d'aquestes altres àrees i de més qüestions que vostè du en aquesta conselleria moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres aquí a 4 directe que en 4 ràdio que la televisió que vagi molt bé sort i endavant moltes gràcies a vosaltres.